Començarem amb la intro, fent una diagonal amb el pas 3 i arrossegarem la cama esquerra. Fent pas 2, 3, 4 i ara tornarem al mateix lloc que estàvem fent el mateix. Pas amb l'esquerra i 2, 3, 4 amb la dreta. Ara fem mitja volta i amb línia recta tornarem a fer un pas i arrossegarem. I un pas, dos, tres, quatre, i els següents quatre temps són holds. 5, 6, 7, 8. Tot això que hem fet ho repetirem amb aquesta paret. Fem diagonal, dos, tres, quatre, enrere, dos, tres, quatre, fem mitja volta. Pas, dos, tres, quatre, 5, 6, 7, 8. Aquesta intro és lenta. Aquesta intro la repetirem modificada a meitat del ball. D'acord? Molt bé, anem a fer el ball. 32 temps, però són 5 pas. Fem pas, escap, pas esquerra, escap dreta i bàsic amb un quart a la dreta. Pas mitja volta i un quart més. Fem estom dreta, estom esquerra. Ara un llast box mitja volta, però és un llast box 5 pas. Fem 1 i 2, d'acord? I amb l'esquerra un pas, loc, pas. Pas, loc, pas. Amb la cama dreta, punta dreta a la dreta i creuem per davant. I amb la cama esquerra, punta esquerra a l'esquerra i creuem per davant. Ara marcarem taló dret i taló esquerra, fent switch, taló dret i taló esquerra. I hem de fer una rumba cap enrere tota. Farem pas a la dreta, ajuntem a esquerra i pas a la dreta enrere. I ara pas a l'esquerra, ajuntem dreta i pas a l'esquerra enrere. Ara farem els Monterreys, però són Monterreys modificats. Marcarem el taló dret cap a fora, fent una punta. Punta a la dreta, però marcant el taló dret cap a fora, no al costat, sinó cap a fora. I quan tanquem per fer la mitja volta, farem la punta normal i al lloc. Tornarem a marcar aquest taló dret cap a fora, taló dret, i quan fem la mitja volta farem un stop de l'esquerra al costat de la dreta. I un stop. Anem a repetir aquest Monterrey modificat. 7, 8, marcant taló dret i mitja volta, punta, taló dret i fem mitja, stop. Ara fem esquerra, ajuntem davant, pas esquerra, ajuntem davant, i amb la cama dreta dos quiquis i un pas enrere. Ara tenim que fer la volta per darrere fent un pivotet, deixar la cama dreta acabada i impulsar-se amb l'esquerra. Rock, step i mitja més. I per acabar, un estom dret i un estom esquerra. Molt bé. Anem a fer a la velocitat normal. 7, 8, pas, escap, bàsica amb un quart, mitja i un quart més, estom dret, estom esquerra. Llast, dos, tres, sí, pas, loc, pas, punta dreta, punta esquerra, taló dret i taló esquerra. Dreta i enrere, i esquerra i enrere, punta dreta, mitja, punta dreta i ara estom. Esquerra, juntem davant, i el quiqui passa enrere, i el pivotet, estom dret, estom esquerra. 5, 6, 7, 8, 1 i 2, i 3, 5, 4, i 5, 6, 7 i 8, 1 i 2, i 3, 5, 4, i 5, 6, i 7 i 8, 1 i 2, i 3, 5, 4, i 5, 6, i 7 i 8, 1 i 2, i 3, 5, 4, i 5, 6, 7 i 8. Vinga, paret a les 6, tranquil·lament. Fem pas a la dreta, escap a esquerra, pas a l'esquerra, escap dreta i a la dreta, bàsic amb un quart. Ara fem pas, mitja volta i un quart més, un estom dreta i un estom esquerra. Ja es box aquell estrany, ja es box dos, tres, i el pas, lo, pas, punta dreta, creuem, esquerra, creuem, taló dret i taló esquerra. Rumba dreta, juntem darrere i esquerra, juntem darrere. Monterrey modificat, taló i punta, taló i estrom. Rumba a l'esquerra, esquerra, juntem
El Quiqui i passa enrere. I el Pibutem està en dreta, està a l'esquerra. Vinga. Al seu ritme. 5, 6, 7, 8. Passes cap, bàsica. Un quart, mitja. Un quart està a un dret, està a l'esquerra. Ja és per dos, tres. Ja el pas, lo, pas, punta dreta, punta esquerra, tablo, dret i tablo, esquerra. Dreta i enrere. Esquerra i enrere, el Monterrey modificat i el Monterrey a mans es dona. Esquerra i endavant, ja el Quiqui passa enrere, ja el Quiqui voltem, està un dret, està un esquerra. 7, 8, 1, 2, i 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8. 1, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8. 1, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8. 1, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6, 7, i 8. A la primera paret ja n'hi ha el primer tac. Primer tac, d'acord? Ens agafarà quan fem el esquerra pas davant, o sigui, la rumba cap a l'esquerra, la mitja rumba cap a l'esquerra, i un Quiqui passa enrere, llavors amb la cama esquerra farem un stomp, que és el tac, ja, i tres holds, vale? Dos, tres, quatre. Això ho farem dues vegades. Això ho farem dos cops, que és a la paret número 1 i a la paret número 4. La paret número 1 ens agafarà a les 6 i la paret número 4 ens agafarà aquí endavant. Esquerra i endavant. Quiqui passa enrere. Estom, dos, tres, quatre. Llavors, anem a fer dues parets seguides, però la primera la farem com si fos la número 1. Amb el tac. Vinga. 7, 8. Passes cap, passes cap. Passes cap, quart. Mitja, un quart, estom, estom. Ja és el dos, tres, ja el pas, no? Pas, punta dreta, punta esquerra, taula, dreta i taula esquerra. Dreta i enrere, ja esquerra i enrere, el Monterrey modificat, el Monterrey amb l'estom. Esquerra endavant, el Quiqui i el tap, que estom, dos, tres, quatre. Passes cap, passes cap, passes cap, un quart. Mitja i un quart, estom, estom, ja, ja per dos, tres, ja, pas, no, pas, punta dreta, punta esquerra, dalt, dret, dalt, esquerra, dret, allà, endarrere, a l'esquerra, allà, endarrere, Monterrey unificat, el Monterrey, allà, estom, esquerra, allà, endavant, ja, un Quiqui, passa enrere, ja, un Quiqui, voltem, estom, estom. La paret número 6 és completament instrumental. Quan acabem la paret número 6, farem el tac modificat. El tac modificat es modifica la segona part, és a dir, quan estiguem d'esquenes. 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mitja volta, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i aquí començaríem, pasca, pasca. Al final, si féssim literalment tal com és el ball, ens quedaríem d'esquenes, perquè ens tocaria quan fem la rumba cap a l'esquerra, d'acord? Anem a fer-ho. Esquerra i endavant, i el Quiqui passa enrere, i aquí pivotaria una vegada i tornaria a pivotar. Amb la qual cosa quedaríem d'esquenes. No pivotarem, sinó que farem un pas, i amb la dreta un stop. 7, 8, passes cap, passes cap, passes cap, un quart. Mitja, mitja més, estom, dret, estom, esquerra, ja, ja, estom, dos, tres, ja, el pas, no, pas, punta dreta, punta esquerra, taula, dret i taula, esquerra, i dreta, ja, enrere, ja, esquerra, ja, enrere, Monterrey modificant, Monterrey amb l'estom, esquerra, ja, endavant, ja, el Quiqui passa enrere, i fem al final, i estom. Música.